La Unitat de Suport a la Recerca Clínica de l'Hospital Universitari de Bellvitge és un projecte liderat per la Gerència Territorial i la direcció del centre que, juntament amb la col·laboració de l'Institut de Recerca de l'IDIBELL, té l'objectiu de donar suport i afavorir la realització de la recerca clínica en el campus de Bellvitge. En el context de la discussió del Pla Estratègic de Recerca de l'Hospital, en el Comitè de Recerca de l'Hospital Universitari de Bellvitge s'ha fet la discussió de quines haurien de ser les necessitats a l'hora de fer recerca dels investigadors a les quals aquesta unitat hauria de donar resposta. A dia d'avui hem de parlar de projecte de la Unitat de Suport a la Recerca Clínica i la Gerència Territorial i la direcció del centre han fet un encàrrec al Servei de Farmacologia Clínica en la persona, en la figura del doctor Sebastià Videla perquè en faci el desenvolupament operatiu i en sigui el responsable. El ben entès que aquesta feina requerirà de la coordinació de tots els actors que donen suport en els investigadors a l'hora de fer la seva recerca, que són molts i són diversos. Estem davant de la porta de la futura unitat de suport a la recerca clínica. La missió d'aquesta unitat és ajudar a donar recolzament a l'investigador en les tasques del dia a dia de la recerca clínica. I quan parlo de recerca clínica m'estic referint a ensajos clínics i estudis observacionals, tant en medicaments com en altres tractaments, com podien ser els productes sanitaris, els tractaments psicològics o dietes, etc. L'objectiu d'aquesta unitat és consolidar-se com una unitat de referència en la recerca clínica al nostre entorn, facilitant sobretot una recerca de qualitat. Això atraurà els patrocinadors, tant públics com privats, per poder dur a terme la seva recerca. Les activitats d'aquesta unitat estan pensades per ajudar l'investigador amb el dia a dia, per desenvolupar els protocols, per donar-li un suport científic metodològic, per donar-li un suport regulatori, per assessorar-los amb el cost econòmic que té la recerca clínica i actuar com finestra única per a la posada en marxa dels estudis de recerca clínica amb el campus Bellvitge.